presentem la princesa Llaupesa. Fins era dins d'un país molt lluny d'aquí, hi havia un castell amb un rei, un castell amb un joc. Estimat fill, ets el príncep d'aquest regne. El teu pare i jo estem cansats de ser teus. Què et semblaria casar com una princesa i governar el país? I sigui fer de rei, perquè nosaltres no podem anar de vacances. Però mare, si no, poden ser una princesa de veritat. Què et sembla si portem a totes les princeses? Aquest castell i això tu pots triar. Ho trobo molt ben pensat. Veurem. Bonita, bonita, pots venir, sisplau? Em queda, la majestat. Avisa totes les princeses del regne que estem buscant una esposa pel príncep. Totes volien casar-se amb el jove príncep. La princesa Elena. Bon dia, majestat. Oh, quin príncep més ben plantat. Ah, oh, m'agradaria ser una esposa. Ai, que vols un vestit molt maco. Endavant, princesa. Bon dia, majestat. Tinc molta vergonya, no sé què dir, no sé què fer. Ets massa tímida. Totes les princeses tenien defectes per príncep. Uns eren altres. Altres eren massa baixes. Uns eren massa grasses. Altres eren massa primos. Altres tenen el nas llarg. I altres també massa petits. Dies més tard, un dia a la porta de festa, algú va trucar a la porta de palau. I ja... Soc una princesa i estic perduda. No podria passar la nit al palau. Una princesa. Thank you.